Què és el despreniment de retina? És una cosa que molta gent ha sentit parlar. Se m'ha caigut la retina, se me ha caído la retina. Què és? La retina és com si fos un llençol que cobreix l'ull per la part de dintre i quan li apareix algun forat o algun estrip, el que fa és desprendre's, com un llençol que s'aixeca del llit i es desprèn. Quan la retina està despresa no funciona, no ens permet veure. I per tant, la gent que té un despreniment de retina, de manera sobtada, té una pèrdua de visió veient una cortina negra que li passa pel davant d'un dels dos ulls, evidentment. És una patologia greu que s'ha d'operar quan més urgent millor i el postoperatori i la cirurgia és bastant complexa. La majoria de casos que aconseguim que es recuperi la visió, però és una cirurgia complexa, amb un postoperatori llarg i bastant pesat. Per tant, és una cosa greu.